Vulguis. Moltes gràcies. Benvingut al senyor Bavé, als debats. Més que un debat són monòlegs, com podrà observar. Pràcticament no n'hi ha debat, tertúlies per suavitzar-ho. També vull, ja ho portava previst també comentar, això és dir, malgrat pareixer que torna el gris ara esta primavera, això vol dir que quan érem joves nosaltres carregaven els grisos contra els estudiants i ara estan tornant a fer-ho en València. Acabo de rebre un correu també i han dit que inclús havia entrat la policia esta nit a llevar els parts de les lesions als mateixos que denunciaven i que estaven als hospitals, inclús als despatxos dels metges, a emportar-se els informes d'això, però bé, pareix que siga un mal somni, però és una realitat. Dit això, hem presentat, el bloc Coalició Compromís, hem presentat ja una moció per a portar-la a ple i sobre aquest sentit per demanar també la dimissió de la delegada del govern. Dit això, venim a parlar de pressupostos. Havies dit que eren uns pressupostos segons el bloc Coalició Compromís desiguals, però jo diria que són classistes, injustos i discriminatoris. I diré per què. Vaig anar ràpid perquè com s'acaba el temps en seguida. Classistes perquè augmenten les diferències entre els que viuen en l'alfinac i monasteris i entre la resta de la població. Injustos, evidentment, perquè en les urbanitzacions no paguen el que nosaltres paguem. És a dir, en les urbanitzacions no paguen l'impost a l'entitat metropolitana de València, que és la TAMER, ells no paguen per l'eliminació de residus i ne creen a muntó, i nosaltres sí. Per això l'Ajuntament ha augmentat un 59% la partida de medi ambient, perquè cal sufragar aquesta despesa que ells no paguen. Són discriminatoris perquè les urbanitzacions van a beneficiar-se d'un increment de més del 68%. Això què vol dir? Que estaven rebent 107.000 euros i ara estan rebent 262.000. En base a què? En base a un conveni que hi ha per el qual reben el 24% de l'IBI que recapten ells. Què els pareix si cada barri del poble demanara el 24%? D'ahir a la segregació n'hi ha un pas. En el bloc Coalició Compromís simplement el que volem és que siguin tractats com a ciutadans igual que nosaltres, ni més ni menys. És a dir, l'Ajuntament, i només l'Ajuntament, és el que té que gestionar els serveis. No tenen per què donar-los ninguna quantitat a les urbanitzacions i que ells agarren aquests diners i que facin els seus servicis i que justifiquen. Per això estem totalment en contra d'aquest conveni. I evidentment, és a dir, la grossa ha tocat aquest any en les urbanitzacions, perquè si descontem el que estava comentant abans la senyora Carceller, el tema de VIP, la partida de VIP, la partida de la Fundació, i després anem dels 14.673.000, descontem això i descontem el que va a personal, el que va a intervenció, el que va a tresoreria, benestar social i conveni, veurem que el poc que hi ha s'ho van dur per el conveni i per el pacte PP i Pavalur, s'ho van dur les urbanitzacions. Molt bé, sols quedaven